La demència frontotemporal és una malaltia neurodegenerativa que, com el seu propi nom indica, causa una demència o un deteriorament de les capacitats cognitives del pacient que la pateix. Típicament, la demència frontotemporal es caracteritza per una neurodegeneració dels lòbuls o parts frontal i temporal del cervell. Segons quina d'aquestes parts s'afecta primer, els pacients presenten una sintomatologia o una altra. Quan l'afectació és sobretot frontal, els pacients poden presentar alteracions conductuals i el síndrome rep el nom de variant conductual de la demència frontotemporal. Quan l'afectació sobretot esquerra, de les parts esquerra del cervell, es presenta en forma d'alteració del llenguatge i es diu afàsia. Hi ha dos tipus d'afàsies, l'afàsia primària semàntica i l'afàsia primària no fluent, en funció dels símptomes lingüístics que presenta el pacient. La demència frontotemporal actualment és considerada dins del grup de malalties rares, probablement perquè també pot estar infradiagnosticada, i s'estima que hi poden haver-hi al voltant d'uns 1.000 casos a Catalunya, habitualment doncs, en població jove inferior de 65 anys. La causa d'aquesta neurodegeneració no se sap ben bé, el que se sap és que hi ha una acumulació d'unes proteïnes patològiques al cervell, que poden ser proteïnes diferents. Hi ha per una banda la proteïna tau, per una altra banda la proteïna TDP43 i la proteïna FUS. Hi ha una acumulació patològica d'aquestes proteïnes a les neurones del cervell i això causa que la neurona no pugui funcionar i causa la seva atròfia, la seva mort neuronal. En una minoria de casos, entorn al 10 o el 20% de casos de demència frontotemporal, sí se sap que la causa última de la neurodegeneració és una mutació patològica. Això vol dir que pacients que presenten la malaltia poden transmetre-la als seus fills. Els símptomes de les demències frontotemporals poden ser molt heterogenis i canviar molt d'un pacient a un altre. Hi ha pacients que debuten la malaltia amb alteracions conductuals i altres pacients que es presenten amb alteracions de llenguatge i és el que nosaltres coneixem com afàsia. Però en el temps, amb l'evolució de la malaltia, pacients que comencen amb alteracions conductuals poden presentar alteracions de llenguatge i viceversa. També és molt freqüent que amb l'evolució de la malaltia apareixin altres problemes, sobretot del tipus motor, amb problemes de caminar i caigudes. Els símptomes que defineixen la demència frontotemporal variant conductual també són diversos. Entre ells destaquem l'apatia, són pacients que perden les ganes de fer les coses i això fa que a vegades es confongui amb alteracions psiquiàtriques com la depressió. També hi ha altres alteracions conductuals com la desinhibició o la pèrdua de conducta social. Són pacients que poden de vegades fer comportaments que no estan ben vistos per la societat. També existeix de vegades una hiperoralitat, això vol dir menjar compulsiu, sobretot de dolços, d'alcohol i de tabac. I també podem trobar, per exemple, disfuncions que nosaltres coneixem com disfuncions executives. Això vol dir pèrdua de la capacitat de fer tarees complexes, com pot ser portar un cotxe o posar una rentadora, per exemple. La variant semàntica és la que afecta més a la parla i o al llenguatge. Vale? És els trets inicials que es pot trobar el pacient, les dificultats a vegades doncs, de trobar les paraules, o a vegades dificultats doncs, per reconèixer què vol dir aquella paraula. I en la variant de fase progressiva primària, variant no fluent o gramatical, aquí els problemes són més de parla i el que veiem doncs, una parla doncs, molt més enlentida, amb pauses, amb dificultats articulatòries, moltes vegades amb intents no? per dir bé la paraula i a vegades en canvis també en el nivell d'estructura gramatical de la frase. No? Fan les frases gramaticalment incorrectes, junt amb què també podem trobar dificultats també en la deglució. Respecte al tractament farmacològic de la demència frontotemporal, cal dir que malauradament avui en dia no hi ha cap tractament curatiu que reverteixi o que pari els símptomes de la malaltia. Sí que hi ha alguns tractaments que es poden donar, sobretot a la variant conductual, per mirar de pal·liar i controlar els símptomes, però malauradament no arriben a parar mai la malaltia. Sí que tenim tractament, doncs, una intervenció que fem logopèdica específica per treballar les alteracions de parla i llenguatge que els permeti doncs, tenir una qualitat comunicativa, tant al pacient com al familiar, el millor possible, i conseqüentment doncs, millorar la qualitat de vida.
I ho treballem doncs, a través d'uns petits guions que construïm doncs, tant amb el pacient com amb el familiar, que siguin coses de la seva vida diària, i fent un aprenentatge doncs, intensiu i sistemàtic perquè ho puguin automatitzar i ho puguin aplicar en el seu dia a dia. Sobretot pels cuidadors de pacients, familiars de pacients amb demència frontotemporal, és important tenir en compte que hi ha unes recomanacions que poden seguir per tal de conviure millor amb la malaltia. Si el pacient fa algunes conductes que no són adequades, s'ha de saber que no és com un nen que pugui aprendre, és un pacient que està malalt i que corregir-lo no servirà per millorar aquestes conductes. També és important que els familiars donin a conèixer la malaltia perquè l'entorn conegui aquests problemes del pacient i així que tothom ho entengui una miqueta millor. Respecte a les afàsies, els problemes de llenguatge, els familiars, els cuidadors, és important que sàpiguen que han de tindre paciència i esperar per a l'hora d'arribar a entendre el que el seu familiar vol dir.